Avui, germans, en el poble de Natzaret, un poblet sense cap relleu en la història d'Israel, s'uneixen el món vell i el món nou, l'Antic i el Nou Testament. Acaben les ombres i comença a brillar la veritat de les profecies. S'acaba l'espera i comença la presència. Més encara, la humanitat esdevé temple de la divinitat. La immensitat es fa petitesa en el ventre d'una joveneta, imaginada i desitjada des de tota l'eternitat per a ser l'arca de la presència de Déu, on Déu pren forma humana en la persona del seu fill. Sí, avui Déu entra al món a través de la humilitat d'una donzella i s'abaixa fent-se home. La història de la salvació comença per la petitesa, per l'abaixament, per la humilitat. Avui acaba l'Advent i s'inicia ja, amagat al si de Maria, el misteri de Nadal, Déu amb nosaltres. Déu no es va buscar una estança reial per a néixer, sinó una caseta humil de Natzaret. Déu no es fixà en títols nobiliaris, sinó en una noia humil de poble. I tot això s'esdevingué mitjançant un diàleg entre el cel i la terra, entre un mitjancer celestial, Gabriel, i Maria, la donzella escollida d'entre totes les dones. De sobte, l'àngel penetra l'estança i la saluda amb paraules sublims. I la noia, en sentir-les, s'esglaia. Qui sou jo perquè em diguis plena de gràcia? I el Senyor és amb tu? Qui sóc jo per sentir-me tan estimada de Déu? La semblança dels anuncis celestials a l'Antic Testament, l'àngel la cerciora i la conforta. Certament, tu no ets pas res humanament, però Déu ha posat en tu la seva mirada, t'ha escollit i farà en tu tot el que tenia predestinat de realitzar des de l'eternitat. Tu seràs la terra que ha d'acollir el gra que ha de germinar. El fill que naixerà de tu acomplirà les profecies fetes a David. Serà el fill promès i s'anomenarà fill de l'Altíssim. Heretarà el seu tron i serà rei per sempre. Maria, però, sap que, essent casada ja amb Josep, encara no han viscut junts, perquè, segons els costums de l'època, entre el pacte esponsal i la convivència matrimonial podien passar força dies. I per això ella afirma literalment: no conec home, és a dir, sóc verge. Pensa, doncs, que el que li anuncia l'àngel ha de ser una cosa immediata. I Gabriel, l'àngel de l'anunci de la salvació, li ho explica. El poder de l'Altíssim, l'Esperit Sant, et cobrirà amb la seva ombra, tal com el núvol cobria Israel en el desert i el protegia.
D'aquí que el fill que et naixerà serà anomenat fill de Déu, fill de Déu en veritat, obra exclusiva de Déu. I després li ho confirma amb una prova. La teva cosina Elisabet, per bé que ja anciana i estèril, ja està en el sisè mes, perquè per a Déu res no és impossible. I aleshores la humanitat representada per Maria es declara esclava del Senyor, servidora humil del missatge adreçat per l'àngel, i obeeix. Facis en mi segons les teves paraules. Mai la humanitat havia pronunciat, ni podrà pronunciar mai, semblants paraules tan sublims i tan humils. Tenim així, germans, el misteri de la condescendència de Déu i el misteri també del poder de l'obediència de l'home units. Com diu el Salm, la fidelitat i l'amor es troben. I Déu habita ja encarnat a la nostra terra enmig de nosaltres. Déu s'ha fet home. Vet aquí, doncs, el misteri de l'obediència de la fe del que ens parlava Sant Pau en la carta als Romans. El misteri aquest de la fe fet realitat. Maria es fa col·laboradora del pla salvífic de Déu. No ho entén pas tot, però creu. Es llença en mans de Déu. I això és el que veurem reflectit al llarg de tot l'Evangeli. Així serà en sentir les paraules dels pastors que Maria guardà en el seu cor. I en la pèrdua i trobada del nen Jesús al temple i la resposta desconcertant que els feu. En les paraules d'independència de Jesús a Canà respecte a la seva mare, decidint el moment que ell havia de fer el primer miracle. En les paraules de ser mares i germans adreçades als qui guarden les seves paraules. I sobretot en la mort del seu fill a la creu. En totes aquestes escenes, Maria era l'esclava del Senyor i obeïa sense comprendre. Però a la fi fou premiada amb l'experiència de la resurrecció de Jesús i finalment amb la glorificació junt amb ell al cel. Si volem rebre i viure a fons el misteri del Nadal, germans, ens cal tenir aquesta actitud humil i obedient de Maria, perquè Déu exalça els humils i es guarda de lluny els orgullosos. Feliços, doncs, els qui en ell es confien.